Escoltava el soroll dels teus passos. Sonaven decidits i amb males intencions. Ja sentia el teu puny amb els nassos i com en queia la sang a borbotons. La por s'endinsava per tots els racons, provocant enormes calfreds a la meva pell. Començaves dient: "No em toquen els collons!" I acabaves pintant-me demorat amb agressions. Això no era poder que desprenia la teua roba. Cada vegada que et veia, ja t'esperava preparada. T'apropaves lentament, amb rebel gelosia. Era el pa de cada dia i ja n'estava acostumada. La pluja de cops era ràpida però molt intensa. Una darrere l'altra, sense posar cap resistència. M'abstenia eixa estona sabent que seria extensa. Deixar la ment en blanc era la meva única defensa.